Sé o no sé? Aquesta és la qüestió. Què és més digne en la nostra opinió? Sofrir els tirs i fletxes de l'ofensiu atzar? O bé estar en armes contra un mar de sards i encarant-s'hi acabar-ho? Morir, dormir només. I dormint, diem que s'ha acabat l'angoixa i els milers de comuns turments de la carn? De ben segur que és una cloenda desitjable amb devoció. Morir, dormir, dormir, potser somiar. Vet aquí el parany. Tots aquests somnis en la son de la mort, un cop enrere la mortal confusió, ens han de fer rumiar. Aquesta és la raó que prolonga la calamitat. Doncs qui suportaria les fuetades i menyspreus del temps, la injustícia de l'opressor, l'insult del superior, les punxades de l'amor menys tingut, la lentitud de la llei, la insolència del govern i els insults que el capaç rep de l'incompetent, quan un mateix podria donar-se el toc de gràcia amb un mer punyal? Qui suportaria aquest pes? Grunyiria i suaria sota la fatigada vida si el terror d'alguna cosa rere la mort, la terra incògnita, dels límits de la qual cap viatger no retorna, no torbés el desig i ens fes abans suportar els mals coneguts que volar cap a d'altres ignorats. Així doncs, reflexionar a tots ens fa covards i la viva tonalitat de la resolució emmalalteix amb el pàl·lid to del pensament i empreses de gran altura i d'importància d'aquesta manera torcen el curs i perden el nom d'acció. Silenci ara. La vella Ofèlia? Nimfa, en les teves oracions recorda els meus pecats.